Avui us explicaré l'ampassapupes. Estigueu atents que comença en un plis. El meu papa és súper. M'agrada molt passejar amb ell per la neu. M'agrada molt quan m'empeny amb força del del trineu. De vegades m'empeny tan fort que patapam, caic a terra. Aleshores, arriba el superpapa. Mireu, mireu com és el meu superpapa. I hop, S'empassa passa la pupa. De seguida em sento millor. És super, el meu papa. El superpapa ja s'han passat moltes pupes. És la seva especialitat. És el campió dels empassapupes. És el millor. Un dia Jugant, jugant, barra, bum, vaig caure a escales avall. I em vaig fer una pupa molt, molt gran. Ploro molt fort, molt, molt fort. Ué, ué. Ja vinc, diu el Superpapa. I el Superpapa entra en acció. Però no se'n dona compte que a l'escala hi ha una joguina. Ho pega i catacrac. El superpapa també cau a escales avall. Ai, quina pupa més gran que s'ha fet també el superpapa. Vaja, també es fan pupes, eh, els superpapes. Però ara, qui se'n passarà les nostres pupes? La meva i la del superpapa. Ah, quina sort! Arriba la supermama la supermama és la campiona de totes les empassapupes. I gràcies al meu papa i amb la supermama se m'empassen totes, totes les pupes. I catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat.